repte del fadrí, però primer l'hem de muntar. Agafem rolls de paper i alternativament anem posant a cada costat fulls entre els diferents rolls. Sí? Aleshores, aquí el que hem de fer és, estirant super ràpid, hem d'evitar que caiga el fadrí. Sí? 1, 2 i 3. Si ho aconseguim, podem posar més rolls. Relaxation. Don't wink, don't think, just go. Sí? I ara n'he posat 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. A veure si me surt. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Us toca a vosaltres.